Hola, som l'Aina Serrano, la Xènia Pitarque i jo, la Núria Foix, i us presentem l'extracció d'ADN humà. Primer, el que hem de fer és glopejar durant 30 segons i sobretot mentre glopegem ens hem de mossegar les galtes sense fer-nos sang perquè les cèl·lules caiguin. Quan ja hem glopejat durant 30 segons, escopim el que tenim a la boca dins d'un got i amb aquesta solució que tenim hi posem una cullerada de dissolució de detergent que fa que l'estabilitat de l'ADN sigui més alta i després una cullerada de dissolució de sal que fa que la cèl·lula es trenqui i extregui els filaments d'ADN. Una vegada tenim aquesta mescla ho barregem i després hi fiquem una pipeta d'alcohol fent lliscar l'alcohol pels vasos. I així quedarà una capa que és on hi haurà els filaments d'ADN. Aquí ens hem d'esperar durant un minut perquè l'alcohol actuï. Després, mentre esperem un minut, omplirem un tub d'assaig d'alcohol perquè així els filaments d'ADN es conserven millor. I finalment, quan ja hem esperat un minut, extraurem amb un escuradents els filaments d'ADN de la mescla. I els posarem dins del tub d'assaig. L'he d'etanol perquè així es conservarà millor. Ja ho hem dit. Ja està.